Els amics de l'Òpera de Sabadell estrenen aquesta setmana l'Òpera Don Pasquale i ho fan per donar el tret de sortida al seu 40è aniversari. Ara doncs anem a conèixer el nostre Don Pasquale, el d'aquí, el dels amics de l'Òpera de Sabadell. Tenim aquí en Toni! Com estàs, Toni? Molt bona tarda, com anem? Doncs molt bé, mira, a punt de començar, o sigui que a tope. Primer cop que fas de Don Pasquale, com te l'has preparat? Com te l'has preparat, el personatge? Doncs mira, com que... Clar, el Don Pasquale és un home de 70 anys, diu el llibret, i jo no els tinc. Llavors, preparar un home de 70 anys, l'has d'intentar portar al teu terreny perquè sigui gran, però no sigui molt gran, perquè tingui aquesta gràcia de la comèdia de l'arte també, no? Aquests referents italians de la comèdia tota la vida, i mirar que sigui un home seriós, però alhora que aquesta seriositat sigui còmica. Per acabar d'encisar a la gent que vingui a veure l'òpera, et demanaríem si ens pots cantar un petit fragment. Queti mantinente, queti mantinente, nel giardino discendiamo. Prendome con la mia gente, prendome con la mia gente, e il boschetto circondiamo. I així van fent coses. Doncs Carles, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Ets el director escènic d'aquest sí, Don Pasquale. Com l'heu traslladat aquí a l'escenari de la Faràndula? Com l'has volgut plasmar? Doncs mira, quan em van proposar fer el Don Pasquale, el primer que vam pensar és que teníem que buscar un moment important perquè és una òpera on un dels personatges, que és Norina, que és l'únic personatge femení, s'empodera, aquesta paraula que està ara tan en voga. I llavors vaig pensar que als anys 20 és el primer moment, és la part del segle XX on les dones comencen a prendre decisions per si mateixes. Les dones, a principi ja començaven a lluitar i als anys 20 és quan ja aconsegueixen drets com poder votar, com moltes coses, i llavors vaig pensar que era una bona època per posar aquesta noia. Mirna la Cambra, molt bona tarda, gràcies per atendre'ns. Què té d'atractiu l'òpera Don Pasquale? Doncs que el més atractiu que té és que és una composició fabulosa, meravellosa, però a més és una òpera còmica, que molt ben tractada pel compositor, i que fa que el públic surti satisfet, content i meravellós i meravellat, vull dir, del que ha vist i escoltat. I per acabar d'atreure el públic més jove, els amics de l'Òpera de Sabadell han posat entrades a 10 euros per als menors de 30 anys. Ja ho sabeu, ja no hi ha excuses per no venir aquí a Sabadell aquesta setmana a veure el Don Pasquale.